bomba está aí. A la plaça de la Font. Torre Bran, aigua beneïda, i tenim moixets, un hàster, una gran companyia. Una! Una! Ja tindrà molt més bany d'alliberar el resultat. Amb el gran put, les arques, Thank you.
ganxó i rentant-li tu pallana per fer un bon matalàs i el vespre dormir mal. Acabats de llar escampida i la topam amb el braç. Nosaltres venim de Sarta i venim aquí en Soca, si no, que té molt plec i molt de fred amb aquest temporal, i dient, i del de Sant Espanyades, que l'any que ve no se n'olí per aquest temporal, i on deixi lluir aquesta festa pels animals. Sant Antoni li agrada xocolata ben calent. El dimoni du el foc i la coca d'acompanyament.